Amb les notes composades per Eduard Toldrà, un dels amics de Xavier Montsalvatge, a ritme de piano començava el concert d'Univers Montsalvatge. Aquesta producció és l'última del Cor de Cambra de Granollers i va ser presentada per primer cop el novembre de 2011. Aquesta producció té un objectiu principal, que és acostar el públic a l'univers del compositor gironí. Els textos i la direcció escènica eren a càrrec de Quim Lacina i Josep Vila és el director musical del cor. Amb aquesta producció, el Cor de Cambra de Granollers ha volgut sumar-se a la celebració del centenari de Xavier Montsalvatge. El 1996 va ser l'any en què, juntament amb la creació de l'Escola de Música de la Societat Coral Amics de la Unió, es va crear el Cor de Cambra de Granollers. Aquest cor té un ampli repertori de diferents gèneres, èpoques i estils, però fent una especial atenció a la música tradicional catalana.